Lo Matarranya es prepara per a viure un dels esdeveniments astronòmics més importants de les últimes dècades. L'eclipsi total de Sol del pròxim 12 d'agost podria atraure milers de persones a la comarca en plena temporada turística i les administracions ja treballen per evitar col·lapses i garantir la seguretat. El govern d'Aragó ha activat diferents punts oficials d'observació. Mentrestant, al Matarranya, molts municipis opten per la prudència i descarten grans actes públics per evitar un efecte cridada. Hi ha punts ja estratègics, com a Agut del Jabalambre, a dalt a l'observatori, que allí sí que posaran un punt, perquè allí esperen molta gent. Després Motorland també serà un altre punt que també estarà preparat, però les poblacions les poblacions menudes com les que tenim aquí al Matarranya no en podem, nosaltres no tenim més de financiació per a crear punts, ara tot el que ens demanen, que si protecció civil, que si lavabos, que si... Jo crec que cada poble farà el que pugui, no? El gran repte serà gestionar el turisme espontani que podria arribar aquell mateix dia. Hi haurà dos tipus de turisme, com us estan dient. Hi haurà un turisme que vindrà, que és expert, que li agrada, que treballen això. Estos ja tenen el seu hotel reservat a la millor de fa 2 anys. Però hi ha tot el turisme que ens vindrà, per exemple, en caravanes, en gent que vindrà aquell dia i estaran 2 dies sols. Aquesta gent és la que se té que controlar un poquet, no? Les administracions han anunciat restriccions temporals d'accés a pistes forestals entre el 7 i el 13 d'agost per a reduir riscos, especialment davant possibles incendis o problemes de mobilitat. I és que el fenomen arribarà en el pitjor moment per a una comarca que a l'agost registra ocupacions pràcticament completes. Que a l'agost Matarranya està col·lapsat del tot ja. No tenim serveis per a tota la gent que ens veia de normal, per a que tindrem que preparar, jo què sé, càterings o alguna cosa a la millor, però clar, això se necessita molta gent detrás també, perquè col·laboro. I tots sabem com estem als pobles també, que sí, hi ha molta gent que col·labora, però per a recibir tot aquest munt de gent no estem preparats. Per a principis de juny està prevista una nova reunió amb els consistoris per tal de coordinar i acabar de definir dispositius, activitats i espais habilitats. I és que el Matarranya s'inclou dins la zona privilegiada per a veure l'eclipsi en la seva totalitat.